Hola, buscadors. Anem pel número 6. Positiu, negatiu, masculí, femení, cap enfora, cap endins. Recordeu, el 5 anterior és cap enfora, total. Jo sóc el que vull ser i surto cap enfora per fer el que em dóna la gana. El 6 torna a ser interior. Val? Però és un número, a part d'interior, que treballa molt l'emotivitat, l'emoció, el sentiment, l'afecte. L'efecte emocional és el més important. El 6 diuen que és el que busca estimar. Estimar. És l'amor. L'entrega, l'amor, el servei als altres. Però sempre que, o almenys això és el que busca, se li retorni. No és l'amor a tothom, espiritual, sense esperar res a canvi. Aquest no és el 6. El 6 és el jo t'estimo i necessito que m'estimis. Necessito que se'm retorni part almenys del que jo dono. És l'amor de parella, l'amor de pares a fills, és l'amor. Aleshores té que veure molt amb la parella. El 5 té que veure amb la parella, la part, diguem, masculina de la parella, la part activa, la capacitat de jo com a parella que faig, com soc, i el 6 seria la parella que busco, d'alguna manera. Però entenguem més que això la part masculina i la part femenina de la parella, que tots podem tenir a dins. De fet tenim la part masculina i la part femenina també a nivell de parella. Aleshores el número 5 seria la meva part masculina de parella i el 6 la part femenina de parella. L'energia d'amor, bàsicament, d'entrega, de servei i, curiosament, a nivell de treballs, així com el 5 he dit és l'aventurer, per exemple, l'esportista, l'aventurer, etc., el 6 és el terapeuta, perquè és el que dona carinyo, dona amor i dona sanació, o ho intenta. Els metges, les infermeres, o sigui, tots l'estament oficial de medicina, però també els alternatius. Un massatgista és típic del 6, perquè amb contacte físic, perquè el 6 també és sensual, i té que veure amb el plaer sexual, el plaer sensual, el plaer del menjar, doncs tots els plaers, doncs a partir d'això, del plaer sensual, ajuda a sanar contractures o coses d'aquest estil. Bàsicament, la professió més típica és aquesta, però evidentment tots els cuidadors, persones que cuiden, nens, persones grans, persones esvàlides, tot el que tingui a veure amb això és el 6. I l'última cosa que té el 6 també és un gran sentit del color. Del color, sí. I per això dona artistes molt sovint. El 6 també és el que plasma la imaginació i el color en forma de pintors, de pintura. És una de les capacitats que té també el 6 normalment. D'aquí de vegades també hi ha els que es dediquen a decorar. La decoració, la jardineria, que és la decoració de la natura, tot el que tingui a veure amb decoració, sensibilitat artística, color, evidentment, i derivats de tot això. Bàsicament, de totes maneres, és amor, la necessitat d'amor i la capacitat d'estimar-se a si mateix, que sabeu que també és molt important. El número 6 la té. Una altra cosa és que, si manca, evidentment, ens trobem la persona que no se sent estimada, que no sap estimar, que està buscant constantment estimar, però ella no és capaç de fer-ho. Per exemple, la manca d'amor té que veure amb un 6. I la persona que constantment està buscant amor, de la manera que sigui, pot ser amor paternal, que se sent frustrat amb aquesta història, o l'amor de parella, o l'amor filial, etc. També és un dels problemes del 6, si no està ben portat. Bé, si teniu dubtes, ja ho sabeu en els comentaris, i ens veiem al següent vídeo.